Monument al doctor Pere Castelló i Ginesta, 1995. Obra de Ponciano Ponzano. Pere Castelló i Ginesta, Guissona, 1770, Madrid, 1850. Va ser un metge i cirurgià eminent, que va arribar a ser cirurgià de la família reial espanyola. Va reformar el 1827 l'ensenyament de medicina i cirurgia unint ambdues disciplines. La reina Isabel II li va concedir els títols de marquès de la Salut i vescomte de Guissona. Ponciano Ponzano, que signava les seves obres com Ponciano Zaragozano, contemporani del doctor Pere Castelló. Va fer un bust en bronze, que es conserva a Madrid. Es van fer dues reproduccions del bust, una a la plaça de Pere Castelló a Barcelona i una altra a la plaça dels Països Catalans a Guissona. Ambdues l'any 1995 per iniciativa del regidor guissonenc Jaume Alsina. Inscripció: Pere Castelló i Ginesta, marquès de la Salut i vescomte de Guissona, unificador de les carreres de Medicina i Cirurgia. Guissona 1770, 1850, Madrid, 1994. Pere Castelló y Ginesta, Guissona, 1770, Madrid, 1850. Fue un médico y cirujano eminente, que llegó a ser cirujano de la familia real española. Reformó en 1827 la enseñanza de medicina y cirugía uniendo ambas disciplinas. La reina Isabel II le concedió los títulos de Marqués de la Salud y Vizconde de Guissona. Ponciano Ponzano, que firmaba sus obras como Ponciano Zaragozano, contemporáneo del doctor Pere Castelló, hizo un busto en bronce que se conserva en Madrid. Se hicieron dos reproducciones del busto, una en la plaça de Pere Castelló en Barcelona y otra en la plaza de los Països Catalans en Guissona, ambas en 1995 por iniciativa del concejal guissonense Jaume Alsina. Inscripción: Pere Castelló y Ginesta, marqués de la Salud y vizconde de Guissona, unificador de las carreras de medicina y cirugía, Guissona 1770, 1850, Madrid, 1994. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News y comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.